Us presentem el quadern Pont ESO segon de llengua per a l'educació secundària. Són exercicis fonamentals per passar de curs en llengua catalana. Estem davant d'un quadern amb uns exercicis pràctics, dinàmics i bàsics que permeten a l'alumne evolucionar. Tal com diu el Departament d'Ensenyament, per formar parlants plurilingües, primer de tot cal assolir la competència plena en català, la llengua pròpia de Catalunya. Hem de recordar que l'alumne es prepara per sortir a un món complex, amb múltiples fluxos comunicatius. Cal desenvolupar una ètica de la comunicació sense cap discriminació per identificar i rebutjar els abusos a través de la paraula, fomentar la igualtat i la cultura de la pau. L'objectiu de la llengua catalana a ESO és preparar l'alumnat perquè sigui capaç de participar en la societat plural, plurilingüe i actuar en diferents contextos. Han de respectar la diversitat lingüística i han de tenir ganes d'aprendre altres llengües i cultures. Sota aquest preàmbul, el quadern Pont Llengua d'ESO ajuda a l'alumnat a ser capaç a dur a terme les tasques de comunicació que els permeten expressar la comprensió de la realitat relacionant-se amb les persones de la seva edat i adultes. Les competències específiques de llengua catalana suposen una progressió per evolucionar des de l'acompanyament guiat per a un creixement autònom i el desenvolupament de la capacitat de pensament abstracte. Aquesta progressió implica una major diversitat i complexitat de les pràctiques discursives. Els sabers de la matèria lingüística s'organitzen al voltant de 4 blocs: les llengües i els seus parlants, comunicació, educació literària i reflexió sobre la llengua. És per això que el quadern Pont ESO Llengua permet a l'alumne expressar-se davant de la diversitat lingüística de la major part dels contextos escolars i la innegable necessitat d'una educació plurilingüe. Creiem que aquest quadern és una gran eina tant per l'aula com pel reforç d'estiu a casa. I és per aquest motiu que hi hem afegit el solucionari a la part final del quadern. D'aquesta manera, les famílies poden ser partícips de l'avenç dels seus fills.